Una de les activitats que ens agradava molt fer fèiem festivals de l'art d'escola. Això va ser al voltant dels anys 80. No se'n feia un cada any perquè donava molta feina. En un escenari tan petit com el Teatre del Coro passaven vora 200 alumnes o 150. Cada número que es feia tenia el seu decorat, que l'havien pintat aquí a l'escola. El principal artífex d'aquests decorats, una vegada més, era l'Àngel Mauriz. I per altra banda, la Maria Àngels Vidal, que era la directora, que era una gran pintora, hi posava la seva part artística. I realment els festivals eren una feina brutal. Jo crec que eren impressionants, eren pràcticament insuperables. La veritat és que es van fer molts festivals i des de ben petit sortíem i fèiem aquests petits gags o aquestes petites obres de teatre. Realment eren uns anys que, que per fer tants anys ja eren bastant pioners amb això del teatre i dels festivals i no sé, penso que estàvem molt bé. Ens ho passàvem molt bé, estàvem tot l'any assajant i al final sortia una cosa molt xula. La meva passió pel teatre, a mi m'agrada molt el teatre, els musicals, m'agrada anar-los a veure i això em ve d'aquí de l'escola, també quan érem petits, joves, doncs havíem fet molt de teatre. Recordo els festivals, en vam fer poquets nosaltres, però ens encantava. Vam fer diverses obres de teatre, Una que em va marcar molt a mi va ser la de Màgic 2. Vam estar representant al final de curs i que després la vam presentar en un campionat. Vam estar representant força vegades i que evidentment és un d'aquells records de tota la vida que sempre vindran amb mi. Vam fer una obra, hauria de ser l'any 82-83, la de El Mago de Oz, i jo era la bruixa dolenta. Diuen que ho vaig fer molt bé, jo francament, doncs no ho sé. I va estar bé, hores d'assaig, però molt bé, molt bé. Fins i tot vaig arribar a ballar. Per aquells moments, per mi allò era complicadíssim. D'un festival que va organitzar l'Antònia, en el qual es va fer un número del Michael Jackson i va ser una canya, a la gent li va agradar moltíssim. Vam fer el videoclip de Thriller de Michael Jackson. Ens ho vam passar molt bé. Els ensajos, que ens va quedar perfecte. Al festival del Toma Mucha Fruta, tots els nens estaven encantats i tothom ens va aplaudir molt i la vam haver de repetir, perquè eren petits, tenien 4 anys i van aprendre una coreografia. El Toma Mucha Fruta fresca, que era molt bèstia. Vam causar furor amb aquelles fruites que portàvem i aquelles pintes. Con la banana ja. I llavors, pel festival del 50 aniversari, vam tornar a repetir el Toma Mucha Fruta i vam repetir la mateixa classe, els mateixos que havien ballat uns quants anys enrere. I igual, va causar furor, va ser genial. Realment era pels temps que tenia, pels temps que corrien i pels mitjans, algo molt espectacular. És una cosa que portaré sempre dins meu. Crec que els alumnes que hi han participat també.